Aquest 2020 ha estat un parèntesi en la vida de tots nosaltres, que ha posat al descobert les nostres febleses i també les nostres fortaleses com a societat. Ara, més que mai, tenim el deure de no deixar ningú enrere. Que ben aviat tornem a retrobar-nos per recomençar de nou. Des de Famaret us desitgem molta força i salut.